Hola, bona tarda. Gràcies. És el moment de posar el silenci. Se'ns sent bé? Falta gent, no? No falta gent? Dos. Començarem Bueno. de totes maneres. Moltes gràcies per venir tothom. Gràcies per convidar-nos aquí al Centre d'Art Maristany. I el tema és que nosaltres ens van convidar per fer una xerrada d'una visita guiada de l'expo aquesta del Xavier, de veritat i mentida en art contemporani. Ha sigut una mica com un problema per nosaltres preparar tot això perquè, primer, sobretot per una relació així de proximitat total, no? O sigui, aquesta exposició planteja... Hi ha una sèrie de temes que els atravessen totalment, que tant les pràctiques del Rafael com jo ens sentim molt a prop, no? I generar realment aquesta distància per poder parlar d'una cosa que la tens tan a prop, doncs ha costat bastant. De fet, també a l'hora de plantejar l'exposició i la presentació, doncs, el primer que ens va venir al cap va ser... O sigui, vam haver d'anar molt en compte de no caure en una trampa, que és la trampa del Xavier, no? O sigui, igual que ell ha caigut d'alguna manera a la trampa a l'Onkawara, o sigui, ha continuat fent el que feia l'Onkawara, les date paintings, doncs nosaltres ens plantejàvem continuar fent el que fa el Xavier, no? I, per exemple, que vinguessin... Discrepo d'això. Per què? Com? Per què discrepo? Perquè jo m'ho he preparat per seguir el seu plantejament. Però vam plantejar la idea de que vinguessin un fals Rafael o un Rafael no sé què i un fals Enric i que la gent quan vinguessin no ens trobessin no sé què i vam decidir que no. Això em semblava molt arriscat, entre nosaltres. Però llavors també hi havia una altra idea que jo crec que és més interessant, però ja, veient l'afluència pública, hagués fracassat totalment, perquè nosaltres ens van dir hi haurà 20 persones estrictes, ni una més. Hem intentat enxufar gent, no es pot, hi ha el virus. I vam pensar, com que sabem que hi haurà 20 persones seguríssimes, doncs posarem 18 cadires i els dos últims que arribin només trauran aquestes cadires o algunes cadires per aquí i els hi deixarem els papers i ells hauran de fer la conferència com puguin, no? Qui sigui del públic. I aquesta sí que és la que no volies, no? No, ni la que estem fent ara tampoc volia. Rafael, no siguis pel telèfon, molestem fent una xerrada aquesta. No, estic posant l'alarma a les 8, perquè a les 8, peti qui peti, pleguem. Són qüestions del confinament. Vale. I el tema és que està organitzada de la següent manera, la xerrada. O sigui, nosaltres anirem explicant l'exposició, el Rafael sobretot, que s'ho ha preparat a tope, peça per peça fent els comentaris, i jo tinc tot un seguit de temes que vull parlar, però preferim que no sigui un fa monòleg i l'altre fot la seva xapa també, no? I anirem com intercalant totes aquestes idees. I no sé, si vols començar o... Sí, però abans de començar la meva part, perquè realment poden convertir-se en dos monòlegs. Al cap i a la fi és el que presentàvem. Jo com a lloro, ell com a periquito. Dos llenguatges diferents. Les dues són aus, però no parlen el mateix llenguatge. I per tant hem de ser coherents amb el plantejament aquest inicial. Però volia anotar dues coses, puntualitzar. Primera paradoxa. En un moment en el qual vosaltres sou el 50%, nosaltres som el doble. On s'ha vist una visita guiada amb dues persones, amb dos guies? No pot funcionar mai de la vida. L'altre, renunciar al concepte de visita guiada. Aquesta, en tot cas, serà una visita comentada. Serà una visita virtual perquè jo us volia rebre a dalt i
i començar a parlar de l'exposició, del feedback que m'ha donat l'exposició o que ens ha donat l'exposició, perquè en això sí que som coincidents. Diguéssim que mengem del mateix pinso, però ens barallem a l'hora de triar l'hora de menjar el pinso. Bàsicament perquè la idea de visita guiada em sembla molt arrogant i implicaria que tenim un gran coneixement de les coses que anem a parlar i és del tot mentida. Per tant, com que això no deixa de ser una visita de bar a bar, on poden sortir excentricitats, baralles, discussions i, evidentment, van acompanyades d'una cervesa, doncs sembla que té més sentit qualificar-la de visita comentada. Dit això, a partir d'ara, ell i vosaltres ens podeu estar interrompent, sense cap mena de problema. Ell no aixecarà mai el braç, vosaltres crec que estaria bé que ho féssiu. Veritat i mentida en l'art contemporani, aquest és el títol de l'exposició. Espero que us hagin donat un mapa de la sala, jo us demanaria que el traguéssiu, que el tinguéssiu a mà perquè des del comissariat es planteja com aquella eina que us ajudarà a desenvolupar-vos per la sala. L'eina imprescindible. Com que no podem estar tots plegats a dalt, el que he fet és una ampliació del que seria la planta de la sala de dalt, que alhora és la planta que teniu reproduïda en el vostre mapa. D'acord? Intentaré assenyalar algunes idees que han aparegut a partir d'haver estat el dia de la inauguració, haver vingut en alguna visita, en aquest cas sí guiada, i haver-me llegit el que seria el full de sala, que no sé si heu tingut temps, i investigar sobre alguns dels autors que aquí surten. Aquest mapa us l'han donat aquí. El mapa, en si mateix, és una peça i no està senyalitzada com a peça. Però no és la més rellevant. La més rellevant per mi és aquesta i aquesta. Suposo que us heu fixat que quan heu entrat i us han donat el mapa heu trobat un cartell, que és aquest, que és ampliat respecte a aquest, que de manera generosa se n'han fet unes còpies perquè us el pugueu portar a casa, i on podem veure algunes dades que ens semblen ja importants. Primer el títol, Veritat i mentida en l'art contemporani. Però una cosa, per què consideres que el mapa és una peça i ha d'estar i no està marcat al mapa? No te m'avancis. Sortirà més endavant. No podré dir res tot Sí, el rato. sí. Perquè... T'haig de poder interrompre, Hem comentat que el mapa, en algun moment, podem entendre que té alguna deficiència. Falta alguna cosa. Tu defenses que té a veure amb l'oblit, amb l'error, i jo defenso que està perfectament... està decidit. Hi ha com una dicotomia entre... Sempre hi ha el dubte que teníem amb el Rafael de si tot estava decidit o no. Per exemple, jo crec que aquí el que va passar és que es va muntar l'Expo no sé què, o ja es tenia el mapa fet i ens hem descuidat de posar-lo, o el cartell i l'altre. I el Rafael diu que no. Però més enllà de la... Va pensar tot, no sé què, ja saps com soc, el Xavi que ho pensa tot, que no sé què. I jo crec que és... Més enllà de la intencionalitat preparatòria, si es pot dir així, es pot entendre, i en aquest context concretament, es pot entendre perfectament aprofitar les circumstàncies. O sigui, es pot donar una situació com el trencament del gran vidre i mantenir-lo i aprofitar-lo, i incorporar-lo com a peça. Aquí pot passar exactament el mateix. Jo crec que ha passat això.
Per tant, considero que aquest element és la primera peça de l'exposició. Però, com us deia, tenen rellevància tant el que seria el cartell com el vinil que explica en què consisteix l'exposició i que és un element característic de les exposicions de les institucions, que ens trobem en les institucions, institucions com aquesta. Però fixem-nos en el cartell, coses que m'han semblat curioses. El número d'artistes, en aquest cas, si els comptem, veurem que són 30, dels quals 14 més 1 són catalans. I per què dic més 1? Perquè Dora García és vallisoletana, però resident a Barcelona. El més 1 és la Dora. O sigui, hi ha 14, diguéssim, nascuts aquí i una de fora, però resident a Barcelona. La resta són estrangers. En principi, perquè si ens hi fixem, podríem discrepar. Podríem pensar que Hristo Javachev, que és un artista masculí, a partir d'un moment donat va començar a signar les seves peces amb la seva parella, que era la Jean-Claude. I, per tant, podríem dir que és 15 més 1. Ara bé, això no és un error perquè la peça del Cristo, que es pot trobar en aquesta sala precisament, que la trobareu a la vostra esquerra en aquell punt elevat, està signada només per Cristo. Una altra particularitat que ens sembla rellevant, una cosa molt contemporània, fixar-se en aquestes coses. 27 homes, 3 dones. Davant d'aquesta situació només podem dir col·leccionista i ja estàs espavilant a equilibrar la situació. I per acabar, quan això ens situa, ens explica que aquesta exposició forma part d'una col·lecció. No ens diu que és tota la col·lecció, però en tot cas forma part d'una col·lecció. La col·lecció, us ajudaré, es diu, és Collage Collection. El collection implica una necessitat d'internacionalització o que és una col·lecció anglosaxona. Tots sabem, perquè els pocs que estem aquí coneixem que el llenguatge principal de l'art contemporani actual és l'anglès. Si ens fixem en això, però, fixeu-vos que el dissenyador aquí ha posat atenció... Rafael, una cosa només. Queda mitja hora i encara no hem passat del cartell, Aviso. Quan siguin les 8 marxarem. Sí, bueno, però jo ho dic perquè... O sigui, encara no hem començat amb l'exposició. Ja t'ho vaig dir que això havia de ser més llarg. Bueno, doncs fem més llarg, si vols. A mi em paguen per omplir un temps. Però vull dir que tenim molta... Molta xitxa, no? Molta xitxa. Bueno, després ja els hi passarem unes fotocòpies. Segueixo. La particularitat de la vocal E. La vocal E es pot trobar en la llengua danesa, en la noruega, en la feroesa, que les illes Feroes són un principat dintre de Dinamarca, i en l'eusquera antic. Clar, podríeu dir, ja està, col·leccionista basc. Perdoneu, no conec cap col·leccionista basc que no posés això en basc. Perquè si una cosa tenen els bascos és una estimació a la seva llengua mundialment reconeguda. O sigui que d'on és el col·leccionista aquest? Encara no ho sabem, però podem sospitar que està a l'entorn dels països nòrdics.
Vale. Jo ja descartaria el basc antic. El que sí que podem veure, per això, amb aquesta informació que tenim aquí, és que és un gran coneixedor de l'art contemporani català. Perquè és de Sant Cugat. Ho posen al full de sala. Però no te m'avancis. Seguim el ritme estipulat en el meu monòleg. Que jo el conec. Afortunat, doncs. Ho dic en sèrio. Passem al full de sala. Passem al full de sala, que en tens moltes ganes. El full de sala. Què ens trobem amb el full de sala? Suposo que tots heu agafat el full de sala perquè sou gent acostumada a anar a institucions on es veuen exposicions d'art contemporani i sabeu que és imprescindible agafar el full de sala per poder captar mínimament de què va la història. Aleshores, el primer que ens trobem en el full de sala és el títol. Un títol que a priori sembla suggerent, sembla interessant, però que no... Diguéssim que quan jo el vaig llegir vaig pensar m'agrada el títol, però me'l llegiré tornant a Barcelona amb els ferrocarrils, perquè crec que la cosa serà densa. Us el recordo. Diletants extravagants, : la disfunció de l'statu quo. Dius, maco. Me'l llegiré més tard. Disfunció, això és important. Però explica també lo del títol, que et vaig dir, que està fet amb una màquina, que t'estan enredant. Explico tu? Bueno, que el Rafael em va dir, és molt bo el títol. I jo li vaig dir que això era amb una màquina, que ho posa a sota, perquè ja es veu que hi ha una pàgina web que poses títol de l'Expo i et surten molts de títols. Això venia més tard, però... Aleshores, si més tard llegim el text del full de sala, veurem que com el vinil de l'entrada, més fàcil de llegir, perquè la tipografia és més grossa i és més reduït, de seguida entenem que el full de sala parla sobre el full de sala. Aquesta idea, que em sembla interessant, la de l'autoreferència, és una idea que ens acompanyarà en l'exposició, també. En el segon paràgraf se'ns presenta el comissari de l'exposició, el comissari que coneix l'Enric, l'única persona que coneix aquest comissari. L'Sven Amundsen. L'Sven Amundsen... És de Sant Cugat. En tot cas, viu a Sant Cugat, no és de Sant Cugat. Bueno. L'Sven Amundsen, que és noruec, que s'especifica més tard, però en aquest moment de la lectura, gent culta com vosaltres podrà deduir. No sé qui és l'Sven Amundsen, però sé qui és l'explorador Amundsen que va descobrir el Pol Sud. Explorador noruec, serà noruec. Cosa que comença a ajudar-nos a decidir que la Kulløs Collection és noruega. Paràgraf número 4. Se'ns presenta el col·leccionista. Per fi, en el paràgraf número 4, sabem d'on ve aquesta por. Ni més ni menys que de Kunetin Løs. Kunetin. Se'ns explica que és noruec i qui ha redactat el full de sala ens parla del joc de paraules. El joc de paraules com una eina molt utilitzada per un artista reconegut com és Marcel Duchamp. I posa l'exemple de les lletres dibuixades o escrites sota la reproducció de la Mona Lisa que Marcel Duchamp li va pintar un bigoti o li va dibuixar un bigoti i una barbeta. I que, com tots sabeu, el que ve a dir, si ho diguéssim en francès, i jo no ho diré, perquè jo puc parlar el noruec però no el francès, és... Un moment, que ho tenia apuntat per aquí. Ella té el cul calent o alguna cosa així. No? M'he perdut.
Potser no ho he arribat a... Per on anaves, a veure? Que sense ulleres, a veure. No, sí, per això m'ho he fet gran. Comissari, autor... Dades biogràfiques. Només poso sobre el joc de paraules. Bé, potser més tard apareix. Ah, ella té el cul calent. Correcte, sí. Altres coses que ens trobem en el 5è paràgraf, en el paràgraf següent, se'ns explica que el comissari viu a Sant Cugat. Ara sí. El comissari noruec viu a Sant Cugat. Clar, entenem que el comissari noruec coneix el col·leccionista noruec. El comissari noruec que viu a Sant Cugat coneix el context català. No sabem si el comissari noruec que viu a Sant Cugat li fa comprar al col·leccionista noruec obres d'artistes catalans? Podria ser. Jo començo a deduir a aquestes alçades que el col·leccionista noruec estiueja a Cadaqués. A Cadaqués per què? Home, per favor. Per una banda, tenim Richard Hamilton. Per altra banda, tenim Rafael Bianchi, Olot. Però jo estiuejava Cadaqués, perquè vale. soc de família pija, què vols que et digui? Bernat de Viu, Fonteta. Sí, però... Curro Claret, Palafrugell. Sembla mentida, però... Pau Ardit, Menorca. Ignasi Ballí, Menorca. Octavi Ballí. No sé, allà a Lleida, no sé. Com pot ser? Sóc incapaç de trobar... Aquí, Marcel Duchamp! Carai, és el resident més reconegut i internacional que ha tingut Cadaqués. Home, amb totes aquestes dades, qualsevol de nosaltres podria intuir que aquest col·leccionista, per més capacitat de seducció que tingui el comissari noruec que viu a Sant Cugat, estiueja a Cadaqués i és on, en aquest context, coneix Cadaqués. A més, si us hi heu fixat, a la planta de dalt, que ara hi arribarem, si ens dona temps, és que hi ha un cartell d'una exposició en homenatge a Marcel Duchamp, que es diu, amb una grafia així com feta a mà, posa No oblidem Marcel Duchamp, que està fet per... Estic fatal, per Richard Hamilton. Per qui? Per Richard Hamilton. Puc pensar que Conetin, passejant per Cadaqués, veu l'exposició i es compra el cartell. Té tota la lògica del món. Seguim amb el full de sala. Important. En aquestes dades biogràfiques sí, ens diuen que el comissari viu a Sant Cugat, però el dia de la presentació estava malalt. El dia de la inauguració... O sigui, jo no conec aquest comissari. Jo sí. I en tinc moltes ganes i no me l'has presentat, cosa que és lletja per part teva. Però, en tot cas, està malalt, ens van dir que estava malalt. I qui va substituir el comissari? El gran expert en Marcel Duchamp de la ciutat, Xavier Ballí. Una dada més per posar-nos en relació sobre el que ens estem trobant a l'exposició, no? Però on vols anar a parar amb tota aquesta pesquisa? Vull anar a parar al paràgraf número 6. El? El paràgraf número 6. Encara del full de sala? Encara el full de sala. És que aquest full de sala, si té una cosa, és informació. La importància dels fulls de sala estan per això, per donar-nos informació. En el paràgraf número 6 el que trobem és que el text del full de sala està signat per Moritz Kuhn, que aquest sí que conec, puc donar fe que existeix, que es viu. Però hi ha una particularitat en el full de sala, que diu Moritz Kuhn i entre parèntesis posa per Xavier Ballí. A mi això em genera grans dubtes. A mi això m'inquieta, perquè el que no sé és si Moritz Kuhn és una creació de Xavier Ballí, el text és una creació del Xavier Ballí. No està resolt aquest tema. Però, com hem comentat abans amb l'assaig, si t'hi fixes... Però si l'únic que hem assajat és quedar-nos allà. Bueno, posa
la disfunció de status quo per Xavier Ballí està en itàliques, o sigui, En cursiva. en cursiva, amb la qual que s'entén que tot és el títol. O sigui, Moritz Kuhn ha escrit el text Diletants extravagants, la disfunció de status quo, per Xavier Ballí forma part del títol. Fixa't tu. Però en canvi que no No estava. dic que sem... Però aquí no estava. Ah, és veritat. Però aquest tipus de subterfugis ens ha de donar pistes sobre com hem de llegir l'exposició. Si no la podem llegir nosaltres, que som capaços de llegir fulls de sala com aquest, no podem llegir l'exposició com la llegiria una persona normal i corrent que no es llegeix els fulls de sala que ens trobem a les exposicions. No? Què més ens indica el paràgraf número 6? Que això no és un dinar 4. Quan agafem el full de sala, el primer que pensem és què ha passat aquí? Està descentrat. Això, mira, això estan dient per allà la culpable. És un error, aquest descentrament? Ens està volent dir alguna cosa? I, efectivament, ens està dient una cosa. Ens està dient que això no és un dinar 4, quan, en el primer paràgraf, ens deien que un full de sala sempre s'escriu en un dinar 4. Però aquí es confirma la meva teoria de que no tot està pensat per al Xavi. S'acaba de veure ells dos responsables del centre que han fet no ho diguis, ens vam equivocar. I tu em deies, això ho ha pensat, això el Xavi ho ha fet expressament perquè diu que no és, que sí que és, que no sé què. I ara s'ha vist. Però aquí el Xavi no sé per què el vas traient si no té ni veu ni vot. O sigui, Com que no té veu? Però si és el representant del Culos. És un pur substitut del comissari Sven Amundsen. Va ser Sven Amundsen que, tot i estant malalt a casa, va decidir mantenir aquest format. Jo crec que va ser una idea del Moritz Kuhn que li agrada fer aquestes coses al Moritz. Jo el Ben Amundsen aquest el conec i també et dic que el Xavi té que veure amb tot això. Però això potser més endavant... Anem al text del full de paret aquest, no? El text de paret, o no? Aquest me l'he saltat. Però sí, aquest és el bo. Ara venia l'explicació del Exhibition Title Generator, però ja tu t'has avançat. I el que sí que volia remarcar, perquè això ha donat peu a discussions entre el lloro i el periquito, que és aquest final de full de sala. Jo sempre he defensat el full de sala en totes les seves ets i uts. I això, per mi, és molt defensable. Sobretot, i tenint en compte que jo em llegeixo aquest full de sala en els ferrocarrils. I, per tant, aquest joc final em sembla com la guinda. No m'has dit això abans. M'has dit que t'agradava el dels noms perquè t'agrada que et diguin... Robert Griera o no sé com. Raimon Griera i que t'agradava aquest nom. El que he dit és que més enllà de que a mi m'agraden els jocs i que un joc en el full de sala està donant el to adequat per llegir l'exposició, és que, a més, ha provocat que canviaré el meu nom, perquè estic fart del Bianchi, conseqüència de que el meu pare, pintor, que es deia Rafael, em posés el seu nom, aquestes coses de l'ego de l'artista, que el seu fill primogeni li posa el seu nom i després el convida a seguir generant saga, i que he hagut d'utilitzar un nom estrany d'una parenta per sobreviure en aquest difícil món del mercat de l'art. I aquí m'han donat la salvació. O sigui, ara, a partir d'ara, soc Raimon. Raimon Griera. Raimon Griera. La discussió era perquè jo comentava que això d'aquests noms, vull dir que jo crec que va ser molt hàbil en posar només la inicial, punt i el cognom, perquè donava fet de misteris. Et refereixes aquí? Sí. I llavors que això ja era suficient i que no feia falta canviar el nom. Això és com un sobresegur, com si diguéssim, en plan, ei, que no és de tal, si és de qual. I el Rafael no, que és una broma, que no sé què. No sé, d'aquí va ser idea, això. És un joc. Però pregunta-li a l'Amundsen. Ja t'ho dic, no paro de dir-t'ho, pregunta-li a l'Amundsen. Voleu que el truquem? Pregunta-li, truca'l. El truco? Truca'l. M'han dit que estava empitjorant per moments. Si es hagués pogut produir aquest desig
de rebre-us a la part de dalt i explicar-vos tot això que us acabo d'explicar de manera presencial, us hagués dit no passem de llarg del càlder, no parlarem del càlder, però activeu el càlder. I hagués fet alguna cosa com Aida, per favor, activa el càlder. Perquè si alguna cosa tenen aquests càlders és que es poden activar. Però davant del càlder què ens trobem? Ens trobem el gran mapa dissenyat per Richard Hamilton, on es reprodueix de manera gràfica el gran vidre de Marcel Duchamp. Acompanyat dels textos que Marcel Duchamp va escriure per explicar aquest enigma, que és el Gran Verd, i que va incloure en una publicació, en una edició que es deia La Caixa Verda. Tot plegat no explica res. És un mapa similar al mapa que us donen a l'entrada, que tot plegat no acaba d'explicar res. I per això es pot considerar obra. Al costat de la reproducció del gran vidre trobem una petita peça d'Ignasi Abellí que està perfectament col·locat a l'horitzontal entre la part de dalt i la part de baix de la reproducció del gran vidre feta per Richard Hamilton. No és una tonteria, això. No és perquè sí, això. Si ens hi fixem bé i si tenim uns mínims coneixements sobre l'autor del Gran Verd, sabrem que el Gran Verd en el seu moment es va trencar i, per tant, podríem dir que el vidre trencat, superposat, acompanya, complementa de manera gràfica al final, no al final, però aquella situació atzarosa que va convertir el gran vidre en el gran vidre trencat. A més d'això, la peça de l'Ignasi Abellí és interessant perquè de sobte dos vidres trencats que en la confluència dels vidres trencats fa com dos ulls que et miren directament, que t'interpel·len. La idea del vidre trencat, de la ullera trencada, genera inevitablement la idea de disfunció. Un cop més, disfunció. Disfunció i paradoxa des del primer moment en aquesta exposició. Una cosa, ens hem deixat lo del full del text de la paret. No, me l'he saltat. Però per què te'l saltes? Perquè puc. Si era lo interessant, això. Per mi no. Ah, vale, perdó. Si vols recuperar, recupera-ho. Jo ja he dit, crec, que la lògica del vinil de sala era la mateixa que la lògica del full de sala. Però no és la mateixa, perquè el vinil de sala, el full de paret, el que fa és dir els fulls de paret, no sé què, no sé quant... La mateixa. Es parla sobre si mateix. O sigui, tant el full de sala com el vinil, parlant de si mateix, estan parlant de l'exposició. I aquest és el gran valor. Jo crec que sí. Doncs parlen igual. Una és parlar de... És com dir... Anava a fer servir un exemple que no em val. Jo crec que l'interessant del text aquest és com que t'explica una mica com fer una exposició. Més que el fer autorreferencialitat és com una exposició molt pedagògica. No sé què penses tu d'això. Que només ho sembla. Que no s'assembla? Que només ho sembla. Ah, que només ho sembla. Clar. Però que no ho és. Però jo, per exemple, vinc aquí i dic, com fer una exposició? Doncs mira, full de sala, és així, A4, no és A4, bueno, és un fallo. El text de la paret, diu exactament com és. Baixes les escales, museu, vale, senyalètica, haig de posar, veig aquí, peces, peanes, tal. No, és això, no? Això és pedagògic, no? Ho sembla. Però jo he vingut aquí amb els alumnes i els he explicat com muntar una exposició a través d'això i els ha quedat claríssim. Tu m'has dit que no per... Tu m'has dit que no perquè es veia no sé què. Digue-ho.
No, jo només dic... Que es veia no sé què d'una peana falsa. Que es veia això, que no era una peana. Has dit. El que dic és que l'exposició, el plantejament expositiu, sembla ser fidel als plantejaments de la institució, però està plena de detalls que distorsionen això. Com, per exemple, el de les pintures de l'Oncavara, que saps que està mort i encara continua fent pintures. O no? No és exactament això el que estava parlant, però s'hi assembla. O el cartell de museu, quan baixes, que també és com una redundància, perquè jo no he anat a cap... Bueno, sí, algun museu sí, però no gaires, que t'avisen amb aquest tipus de senyalètica, museu. Tu això ho veies molt clar. Ah, mira, senyalètica museu. No fa. Tu vas al MACBA, no hi ha un lloc a posar. D'aquesta manera molt. No, aquesta discussió al final, pensava que havia quedat clar, és que hi ha unes tipologies d'espais que, inclosos en altres disciplines, hi ha una petita col·lecció. I aquella col·lecció que és pròpia pot estar perfectament senyalitzada com a museu. Però com el Museu de les Eines del Camp. Per exemple. Hem dit abans. Per exemple. Això sí que està bé. Que deu bé. estar a Palafrugell, no? No, hi ha el Museu del Suro. Això més o menys és el mateix. Llavors, però ja sé que et vols avançar, però jo tinc... Jo no em vull avançar, però jo també vull comentar coses, Rafael. La xerrada és dels dos. No pots tu fotre la xapa, i jo cada cop més així estic ja per sentar-me aquí i ja està. I jo t'escolto, i a part em sembla interessant el que estàs dient, però també em sento una mica estafar al centre d'art i a tota aquesta gent que ha vingut que jo no digui res. Bueno, em sap greu, també. És que pots dir el que vulguis. Ja, però no sé, si em vas dient t'avances, no sé què, no, això no havíem quedat així. Crec que és molt lleig que donguis l'espatlla. Perdó. Continua. No, segueix. Que no, si només volia dir-lo de l'exposició pedagògica. Sí, és que, no, li he enviat uns whatsapps i no em contesta. Potser no sé. Potser estem de dol en aquesta ciutat. No em contesta. Estic... Exacte, això seria una mica xungo. No, estem parlant del comissari, no del col·leccionista. Els col·leccionistes els hem de cuidar. Ah, però jo li he dit que... Comissaris, mira. Jo li he dit que el trucaria i que més o menys fes de col·lector i parla en anglès. O sigui, m'he equivocat. Li dic que faci de comissari. Home, tu mateix, no ho sé. Bueno. Bé, tenint en compte... Jo m'hagués agradat parlar-vos, si haguéssim fet la ruta, la visita tal com jo ho tenia plantejada, haguéssim deixat aquest primer Ignasi Avellí, aquest primer treball quasi col·laboratiu entre Marcel Duchamp i Hamilton i hagués desplaçat el que seria el principi de l'accés a l'escala. Una de les coses que m'agrada de l'exposició és haver aconseguit generar aquesta acció de baixar l'escala. No? Una cosa tan duchampiana, en el nostre cas, per això vestits. De totes maneres, abans d'arribar aquí, només uns apunts, que ja he comentat abans, que hi ha el cartell de No oblideu Marcel Duchamp. Sí. En aquesta petita entrada, el que voldria dir és que s'ha de considerar com l'statement de l'exposició. És a dir, és una declaració d'intencions. Podríem no baixar l'escala per algun tipus d'emergència i ja podríem tenir o ens podíem formular una idea del que suposa l'exposició. Jo crec que estàs projectant molt més tu de lo que és l'expo. És el que em toca. O sigui, com del full de sala treus punta, de l'entrada treus punta, no sé què. El que és important realment és baixar aquí i veure les peces, vull dir, anar veient això, no sé quantos, vull dir... Tu dius ja... Potser un dia et confessaré que jo estic buscant feina ara mateix. Però és que poses molt de la teva part. I això has d'entendre també que és un centre d'art d'un poble o d'una ciutat que aquí ve gent de tot tipus. O sigui que no arriben i ja... Oh, el full de sala, oh, la coma, oh, la no sé què, estic ja satisfet, em trobo superbé, ets una... No.
La gent baixa, mira, remena, I fan, se senten aquí. fan ben fet, fan ben fet. Jo tinc molta confiança en un poble, ciutat petita, Sí. com aquest, que té un centre d'art com aquest. I parlant de centre d'art, quan enfilem l'escala cap avall i hem deixat la postal de Duchamp, el títol d'aigua i gas de Duchamp, el cartell, i aquell dibuix fet a casa amb un bolígraf d'Ignasi Vallí, que és com una broma familiar, ens trobem museu. Això ja ho hem comentat. Tens raó, ens ho saltem. Passem al museu i què ens trobem a mà dreta? Dos llaunes. Això també ho hem comentat. D'acord, m'ho salto. Passades les llaunes, hi ha una jugada mestra aquí. Una jugada mestra que està en la dinàmica del museu, que té a veure amb l'ubicació de les peces, amb jugar amb l'espectador, a veure què passa. Però és una jugada perversa, que és el penjador al terra. Ah, El penjador al terra, la majoria de vosaltres el reconeixereu, entre altres coses, perquè haureu vist una foto del taller de Marcel Duchamp on es veia el penjador, que és peça seva, no? El famós ready-made, i al costat hi havia el tamboret amb la roda. El que explica Marcel Duchamp, que és un gran explicador d'històries, que les explica millor que ningú, és que la seva intenció era fer tropeçar el visitant de l'espai i al tropeçar s'agafava aquí i això rodava i activava la roda. No? Aquest és el relat històric. Per què dic que hi ha una utilització perversa en aquest cas de... perquè no hi ha la roda i la gent tropessa i no poden... És que directament es foten de lloros. Ja. Lloros. Lloros. Jo haig Lloros. de dir de debò que jo vaig venir aquí amb un col·leccionista i quasi se la fot. Clar, Sí o no, Xavier? Això sí que em diràs. Vaig venir amb tu. Tu hi eres aquí. Va tropeçar el col·leccionista, que no sembla com un boig. potser era el seu alter ego. Que no, que hi era ell, el col·leccionista i un altre. T'ho juro. T'ho juro, i va tropeçar. No, m'ho crec, però aquesta és la intencionalitat primera i última de col·locar el penjador al terra, que et fa pensar, això, en un museu sèrio no t'ho deixaríem. O sigui que En un això... museu sèrio hi haguéssim posat, Una peana. no, què cony, una peana, unes tires que visualitzaries de seguida i, per tant, t'avisarien que hi ha allà... Ja, però llavors estàs corregint l'obra. Totalment. És més sèrio aquest, és més sèrio aquí. Perdona, totalment. El Reina Sofia, vaig voler agafar un llibre de la Dora García que posava Agafa'm i em van dir, no toque nada. Aleshores, estic amb tu. Allò que entenem per sèrio i professional, on està? Està aquí. Sí. Està aquí. Tot i aquesta actitud que diríem que és de punk, com diria el nostre amic David G. Torres, i segurament amic d'Edmundsen, perquè entre els comissaris ja se sap que es coneixen tots, o chaplinesca, en el sentit de que el que està buscant és la riallada, no? Està buscant el col·leccionista que tropessa i es fot de lloros. No? Lloros. El dia de la inauguració es veu que va quedar fet una merda, que tothom tropeçava. Però sembla que es pot arreglar amb facilitat. Sí. Llavors, si això és així tan autèntic que dius del trebuixet, no? Aquest de tropeçar, per què tot l'altre és una farsa? Qui diu que és una farsa? Home, mira, aquí es veu clarament. Mira aquí. Aquí, per exemple, aquí hi ha doble. I llavors, si fas així, veus que aquí és farsa. Aquí hi ha 3 potes i hauria d'haver-hi 4. Farsa total. Clar, però tu creus que la gent fa aquest gest? Bueno, però ara podem fer-ho, nosaltres ho sabem. Nosaltres ho podem fer, sí. No? Sí. Això és farsa. La pregunta interessant aquí, penso jo, és que si algú detecta que això és farsa, pot pensar que allò és farsa, o, al contrari, pensa que la farsa està al nivell d'excel·lència del disseny de Mies van der Rohe. No entenc la pregunta.
Era una pregunta tan complicada com el títol del full de sala. La pregunta teva és tan sofisticat el disseny d'aquesta cadira com la mentirijilla aquesta, no? Aquesta és la teva pregunta. No exactament. La pregunta és, pensem que qui ha decidit col·locar la cadira, que és una falsificació, sobre... Aquesta. Sí, al costat de l'obra de Mies van der Rohe, perquè prèviament ens hem preguntat si aquesta és falsa, aquella és falsa? Sí, no? Bueno, jo crec que no. No sé. En tot cas... Està ple de falsificacions del Mies van der Rohe, en tot cas, que us semblen de debò i no ho són. Bueno, de rèpliques. Juguem, segueix-me una mica la corrent, juguem a pensar que no, que aquella realment és el disseny, és fidel, evidentment és una reproducció. Doncs que aquesta expo va de reproduccions. O sigui, quan ho fan els altres en plan Mies van der Rohe és de debò. I quan ho agafen aquí i treuen potes és de mentida. Però no, quan es parla de mobles... Això també és una reproducció. Això no. Això està fet de la Fundació Reals, de debò. Sí. I de manera anònima. No de manera anònima, per un autor anònim. Una part, si més no. Aquesta és brutal. Fantàstica. Però la pregunta segueix sent la mateixa, aleshores. És... No, el deixo aquí. Tenen... O sigui, el fet de situar-les en la mateixa línia i per sobre el terra, mitjançant aquesta peanya, o no sé exactament com dir-li, les posa al mateix nivell. Això és lo interessant. O sigui que el que s'està exposant aquí és la peana, no tot el que hi ha a sobre. No, s'està exposant el que hi ha a sobre. I s'està exposant amb una peanya que és un sistema d'exposició que ja forma part de les lògiques expositives de la institució. Però es veu peana falsa, no sé què, no? Aquest és un d'aquells jocs de comissariat que fa que et delata. Mies van der Rohe fals, rèplica que sembla de debò. Això de l'Alvaralto, això no està tonejat, no? No. Però és rèplica falsa, però em tiraries de debò. Però no té per què ser una rèplica falsa. Bueno, ho deu posar, jo ho veig molt nou, això. O potser és de debò, no sé. És nou, però hi ha empreses que tenen la possibilitat de fer rèpliques. O sigui, aquesta que hi ha això doble. Aquí es veu. No es pot parlar d'original i còpia. Aquí es veu Tuneo. Tuneo, aquí tot. Tuneo perquè s'assembli. Aquí, que en veritat posa Curro Claret, però clar, Curro Claret és només la peça. L'altre, Fundació Reals, que és l'únic que serveix per... Bueno, aquest també... No, tot pots sentar-te, no? Jo, aquesta reproducció a partir del tamboret d'Ikea, també la vaig fer en el seu moment i vaig acabar caigut de lloros. Són les 8. Crec que és el moment de plegar, no? No sé. Tu t'ha quedat alguna cosa? A mi m'han quedat moltes coses. A mi m'ha quedat mitja pàgina per dir, però... Jo crec que hem de ser coherents amb el que diem. El doble, no sé què... Una foto d'allà que està al revés que volíem comentar, que és igual si està del dret o del revés, no sé què... Volíem comentar moltes coses. El tronc aquell també, que és el doble, que és una... No sé. Jo ja he acabat, Bueno, doncs ara, vale, acabem. Jo et volíem regalar uns mitjons, els has portat? On estan? A dalt? Bueno, doncs hi ha uns mitjons que li regalarem al Xavier, que ja li vam regalar, però li tornarem a regalar una altra vegada, que estan a dalt i després els veureu, que tenen molta gràcia. I ara la idea era acabar com entregant-te aquests mitjons i tot això. Ella et regala uns mitjons? Acabar regalant el mitjó. Perquè en realitat els mitjons, que ja els hi va regalar en el seu moment, els hi va regalar ell. I l'Alba. Però ara te'ls regalem els dos. Tornem a regalar els mateixos mitjons. Era una mica com quan tu regales alguna cosa, per exemple, el Rafael et regala una cervesa. A ell li fa il·lusió, però tota la gent que està al voltant, què t'han regalat? Oh, que xulo, aquests mitjons, no sé què. Això no va passar perquè et vaig donar els mitjons a casa en petit comitè.
I volíem reproduir això del context i el públic i tornar a fer la mateixa acció, reproduir-la, etc. Però com que mitjons estan a dalt, doncs no hi és. I ja està, i amb això acabem, ja, Rafael. Sí, a veure, em sap greu acabar aquí perquè fèiem esment a una obra de l'Octavi Avellí, que és, ja que parlàvem de l'Ignasi Avellí, parlar de l'Octavi Avellí, que també està aquí, però em sap greu, És que has posat aquesta norma d'acabar a les 8, tant sí com no. Perquè veus a la gent la cara de cansada. Vale, doncs ja està, doncs s'acabó. Ja que havies de parlar de l'obra de l'Octavi. Parlaré de l'obra de l'Octavi. Per acabar, ja. Tinc més coses a dir, perquè m'ho he currat molt. Però... Què vols dir? Que jo no? Jo també, l'únic que no m'has deixat parlar. Tu no tant, però... Jo he portat tot això, superreflexions sinceres, autèntiques, que volia parlar de tot això, però llàstima que s'ha acabat la xerrada. Ara comença la part bona. No, de la pesta de l'Octavi, l'únic que volia dir és perquè ens va cridar l'atenció. Si coneixeu, si us hi heu fixat, si heu fet la ruta abans, sabreu que és una fotografia que retrata a una persona o una noia mirant per una circunferència de vidre que és una peça del Marcel Duchamp que va fer a Buenos Aires. Perdó, Rafael, crec que t'estàs confonent la foto de la peça de l'Octavi és aquesta. I aquella també, no? Digue-ho tu! Com no ho sé, si l'has fet tu? Aquesta? Però tu ets l'Octavi, no? Desenmascara-te. A veure, un moment. No serà de l'Sven Amundsen? En tot cas, aquesta fotografia que reprodueix una peça del Marcel Duchamp de títol extraordinari, potser a partir d'un sistema aleatori del seu moment, és a dir, del 1920, que es diu Per mirar, obre parèntesi, de l'altra banda del vidre, tanca parèntesis, amb un ull, coma, de prop, coma, durant gairebé una hora, que és el que hem estat aquí. El que em semblava interessant no només era fotografiar, és a dir, és una fotografia de caràcter documental, en principi, a priori, sembla, on es documenta com una persona fa el gest que provoca Marcel Duchamp amb la seva peça i mira pel cercle, que més endavant es reproduirà en l'État donné. Com la majoria de les peces de vidre de Marcel Duchamp, el vidre també està trencat. Li va costar a aquest home canviar de material. O sigui, se li van haver de trencar moltes peces perquè canviés. Però el que em sembla la particularitat, allò que en castellà es diu rizar el rizo de la peça, és que el vidre que aguanta la fotografia també està trencat. Però això és de xiripa, t'ho he dit abans. No està tot controlat. O No ho sigui, sé, no és no ho sé. tot absolutament No ho sé. pensat, controlat, i a part ens hem deixat de fer aquest efecte. Una llàstima. Ah, no va. Ui. Espera't. Que aquí hi havia com un... Ai, no hi ha... Ah, sí. Vigila la paret de darrere? Com? La paret de darrere. Ai. Aquí el Rafael començava a explicar tot el que hi havia a la planta 1. El que em semblava interessant és el que estava en negre. Clarifico. Bé, el que volia dir és que a mi m'ha generat una sèrie de preguntes. Em preguntava, és un exercici de coherència incorporar l'accident? És a dir, em plantejava la possibilitat de que fos un accident, però no canviar el vidre és incorporar-lo. És un exercici de coherència en aquest cas, no? O, per altra banda, es podria dir que provocar l'accident és una gestualitat segurament excessiva. Seria o significaria voler ser més Duchamp que Marcel Duchamp. Per tant, opto per quedar-me amb la primera possibilitat. Quina? Que s'ha donat un accident i que s'ha incorporat.
Però això és el de sempre, no? No, perdona. En una col·lecció... Jo crec que això demostra que Cunetin és un tio que fa una col·lecció pròpia. No busca la còpia de la col·lecció institucionalitzada. I és una còpia que està viva, fins al punt que si es trenca un vidre que emmarca una obra de Marcel Duchamp on hi ha un vidre trencat, manté el vidre trencat. Potser sí. A mi això em sembla rellevant. I una pregunta, Rafael, o sigui, per exemple, seguint amb Per acabar. Seguint-la... És veritat, i demà ja continuem per ahí o el que sigui. No, que no es pot. Per exemple, aquesta foto que hi ha aquí, no la del cel, la de l'esquerra, que és una prova d'impressió de les cantonades de pintors i això, Sí. que la pròpia foto és la mida de la qual van impreses les fotos petites, aquesta coherència, tu creus que és expressament o és xiripa? El fet de que... La prova d'impressió sigui de la mateixa mida de lo que seran les fotos. Això està fet després. Per tu està tot fet després. No, el que no estava fet després, o sigui, el que no estava pensat és que aquesta prova fos obra. No. No. Però el col·leccionista, Cunetin, passejant pel taller de l'Ignasi, imagino, devia pensar, m'interessa aquesta peça. Per què? Perquè canvia el relat. L'obra de l'Ignasi, aquí el que ens ensenya és un conjunt de fotografies d'una ciutat centroeuropea on es documenta. Cada foto és una cantonada i cada carrer, diguéssim, de confluència, cada carrer té el nom d'un pintor. Sí, però aquí no es llegeix gaire. Exacte. Per tant, com que Cunetin ja tenia la imatge del vidre trencat, del vidre de les ulleres trencades, que en si mateix és una disfunció visual, Sí. de sobte, convertint això en peça, en una peça d'impossible lectura, la posa en relació a les ulleres de vidre trencat. Tu veus quina projecció que fas, vull dir, que la fe que tens en el Cunetin. Evidentment. I a part és un rata, perquè Perdona. va a l'estudi de l'Ignasi i diu, ai, mira, una prova d'impressió. Una peça. Perdona, però... Que li compri l'obra verdadera, home, i no li compri les proves d'impressió. Fixa't, ignorant, que aquesta peça, que segurament Ignasi, És aquesta, Àlex. des de la seva generositat, li va regalar. Per què? Perquè està rodejada de dos Ignasis que s'han pagat. I més enllà, a la cantonada, i això és un tema interessant, fixeu-vos... Ah, va ser com un... Ja que em compres tantes coses, et regalo un... Això és una cosa que els artistes fem amb els col·leccionistes. Ah, vale. Com un... Bueno, com un detall. És un gest, és un gest. Un detallito. És un gest. Bueno, És un gest que només s'ha de fer quan veus que aquell home es gasta... però jo crec que, clar, el tema és l'ensenyes o no. Clar, llavors queda com... Perquè sembla que et vulguis fer com el xulo. És que, Mira com... per acabar, de veritat, per acabar diré que aquest llistat falta un nom. Qui? Collons. X Avellí. Sí, Xenxo Avellí. I amb això crec que és un bon final, No volem cap pregunta? Volem algun aplaudiment curt? Però jo preferia preguntes. Però bueno, és igual, aplaudiment. Ara, hi ha algun argentí a la sala? No hi ha cap argentí? Podeu fer preguntes, doncs. Això és xungo, Això queda gravat, Rafael, aviso. Però la meva experiència... No hi ha preguntes, gràcies. Marxem. Anem. Ai, que t'has endut el tamboret.